Si vols crear una aula virtual en el teu Moodle, el que has de fer és activar l'edició i afegir una activitat o recurs. Selecciones Big Blue Button, li poses un nom i guardes. Ja tens en este cas una aula virtual. Els alumnes, per accedir-hi, només hauran de fer clic i accedir a la sessió. Què passa si vols condicionar aquesta aula virtual perquè només una part del teu grup de l'assignatura, uns quants alumnes o un alumne, puguen accedir a aquesta aula? Doncs venim a la part superior, a la rodeta, configuració més, i anem a usuaris. En usuaris fem clic en grups i creem un grup. El nom i guardem. Ara ja tenim el grup, està seleccionat. Incorporem els alumnes que volem que estiguen en el grup. Els afegim. En tinc un. Ja tinc el meu grup prova que té un alumne, com indica aquí, que és este alumne. Ara només hauré de vindre a l'assignatura i en l'activitat activar l'edició i en l'activitat editar l'activitat, els paràmetres i modificaré les restriccions d'accés. Em demana quina restricció d'accés hi ha, incorporo una restricció per grup, elegisc el grup, en este cas prova, i guarde. I ara en esta aula virtual tenim un accés restringit i només l'alumnat que forma part de prova podrà accedir a l'aula virtual.